La malaltia per Covid-19 avui sabem que en un 80% dels casos es comporta com una malaltia lleu, pràcticament podríem dir com un refredat o una petita grip. En un 18% dels casos es comporta ja d'una forma més greu com una pneumònia i en un 3-5% dels casos aquesta pot arribar a ser molt greu. Tothom pot desenvolupar formes greus, però ara per ara la immensa majoria de les formes greus depenen de l'edat. Són més freqüents en persones de més de 60 anys d'edat, per tant aquest és un factor de risc. L'altre factor de risc és patir malalties pulmonars, malaltia pulmonar obstructiva crònica, altres, i després qualsevol malaltia que baixa la immunitat davant de les infeccions, diabetes, insuficiència renal, trasplantament, etc. No tothom compleix aquests factors de risc, però la immensa majoria dels casos greus es donen en aquest tipus de població.